La temporada de ciclisme de carretera del 2022 s'ha iniciat este diumenge en la 79a cursa ciclista del Perelló, una carrera històrica que ha tornat enguany després de l'aturada forçada de l'any passat per la pandèmia i que ja és tradició que es corri el diumenge de Sant Antoni. És una cosa que, com us dic, és típic de les festes majors. Sempre el diumenge de Sant Antoni està reservat a la cursa ciclista perquè, com podeu veure, hi ha molta gent. És veritat que en aquesta cursa han corregut anys atrás corredors que han sigut olímpics, inclús algun guanyador de la Titan Desert, corredors que han corregut dels 23 als 71 anys, vull dir, és una cursa, hi ha molta història i molt recorregut. Fins al Perelló s'han apropat un total de 54 ciclistes per córrer un Open Social obert a categories júnior, sub-23, èlit i màster. Després de completar els 56 quilòmetres per un circuit majoritàriament urbà i en sortida i arribada a l'Ajuntament, el guanyador ha estat David Ramon i s'ha imposat a l'esprint final a Frenkie van der Bord i a Joan Font. El calendari de carretera ja té, a més, la seva propera cita confirmada. Serà el 30 de gener amb el trofeu Josep Florencio de Montroig del Camp. El cordó és de l'equip Solcamp amb el dorsal 312. Es tracta del cordó Josep Morera. El que dèiem, veu, el pilot ja s'ha regrupat, s'han donat compte que això... Ja que bé, ens apropem als 25 minuts de curs.